Ring, ring, ring. Bon dia! Biblioconfit de la Biblioteca Cas Metge Rei. Que vols sentir un conte per telèfon d'en Gianni Rodari? Apa, idò. Anem. El castell de gelat. Una vegada a Bolònia van fer un castell de gelat just al mig de la plaça Major i els nens venien de ben lluny per poder donar-hi una llepadeta. La teulada era de nata, el fum de les xemeneies de sucre filat, les xemeneies de fruita confitada i tot el restant era de gelat, les portes de gelat, les parets de gelat, els mobles de gelat. Un nen petitíssim s'havia aferrat a una taula i va llepar les potes d'una en una fins que la taula va caure a sobre, amb tot el parament de plats, i els plats eren de gelat de xocolata, que és el més bo. En un moment donat, un municipal les va donar que una finestra es fonia. Els vidres eren de gelat de maduixa i es desfeien en regalims rosats. «De pressa!» va cridar el guàrdia. «Més de pressa!» I vinga tots a llepar de pressa i corrents per no deixar perdre ni una sola gota d'aquella obra d'art. «Una butaca!» implorava una velleta que no se'n sortia de fer-se camí entre aquella gentada. «Una butaca per a una pobra vella! Qui me la porta? De braços, si pot ser!» Un bomber generós va córrer a dur-li una butaca de gelat de crema i avellana i la pobra velleta, ben feliç, va començar a llepar justament pels braços. Aquella va ser una gran diada i per ordre dels metges ningú no va tenir mal de panxa. Encara avui, quan els nens demanen un altre gelat, els pares sospiren. «Oh, i tant! Tu en voldries un castell sencer com el de Bolònia!» I conte contat, conte acabat. Que passi bon dia!